Anem a veure, Mari Carmen. Has fet una barreja de conceptes, ho has barrejat absolutament tot. No es pot barrejar tot, no confundisques la gent. La revisió dels valors cadastrals no es pot fer fins que la llei t'autoritza. Fins que passen 7 anys de l'entrada en vigor de la ponència, que és en el 2012, no es pot fer la revisió cadastral. La revisió cadastral és la revisió dels valors. O sigui, si tu una casa et diuen que val 1.000 euros, de valor, en aquest cas, per exemple, 100.000 euros el valor cadastral, i t'han dit que anteriorment valia 50.000 euros, i aquest augment del 100% te l'estan traduint en 10 anys, t'estan cada any ficant aquest augment perquè en 10 anys tingués el 100% de l'augment. I aquesta revisió que venim de l'època en què els valors de mercat estaven alts, i per això tenim uns valors cadastrals alts, fins que no passen 7 anys ens han dit, i això no ho marca l'Ajuntament, ho marca el cadastre, que és el Ministeri d'Hisenda. Fins que no passen els 7 anys no pots ni demanar-ho i després falta que ho facin bé i que entre en vigor. Això és els valors cadastrals, això no ho toca l'Ajuntament, això ho fa Hisenda. I això té influència a l'hora de quan una persona ven un immoble, demana una beca, se li fa qualsevol operació econòmica en aquest patrimoni, s'hipoteca, fas la declaració de patrimoni, el que siga. Té molts efectes sobre l'economia de les persones i és el valor que marca Hisenda. No es pot fer la revisió, no tornes a repetir perquè no es pot fer la revisió. De fet, farem una jornada on vindran els del catastre el mes que ve o l'altre, quan ells puguen, que ens ho explicaran a tots, perquè no siga ni el que digues tu ni el que diga jo, que siguin el que diga Hisenda. Això és la revisió dels valors. Els valors se revisaren, entraren en vigor en el 2012, retocareu alguns i altres no, que n'hi hauria que explicar molt bé és que se retocaren i és que no, per què, i ara són alts i de fet incomplixen la llei, però ahí està Hisenda que no ho toca. Incomplixen la llei perquè, en teoria, els valors cadastrals no poden ser, com a molt, només que el 50% del valor de mercat. I ara n'hi ha valors cadastrals que són igual al valor de mercat. Estan un 100%, deurien estar a un 50% de lo que estan ara. Estan duplicats. Això respecte al valor cadastral dels immobles de la Pobla. No ho mesclem en quant s'ingressa d'IBI en la Pobla. El compromís que teníem nosaltres durant la legislatura anterior i que mantenim en aquesta legislatura és que, de fet, vos he demanat que es començara un poc abans, però tu tingueres a bé es començar només per les vivendes habituals i no per tots els immobles. Se t'ha demanat que es començara per tots els immobles urbans i digueres que no podien sacrificar aquests ingressos, ho acceptàrem i es començares només per les vivendes habituals el primer any i el segon any ja mantingueres per a tots els immobles i com havies començat aquest primer any en les vivendes habituals tingueres que mantindre la subvenció, que és part del mareig que n'hi ha. Part del mareig és que n'hi ha dos efectes. El tipus impositiu que anem baixant-lo fins que ens deixa la llei, que ja estem en 0,50 i el tope, si no m'equivoco, és 0,40, o sigui que només podem fer un parell d'anys més. Quan arribem al 0,40 o 0,42 ho deixarem en 0,40 al següent i ja no podrem tocar-ho. I aquest tipus impositiu sí que està en mans del govern, sí que està en mans del municipi, sí que està en mans de l'Ajuntament de la Pobla al tocar-lo. I el que estem fent és anar baixant-lo per a que el rebut, el que paga al final cada veí, que és l'únic que importa, el que importa és quants euros ixen de cada butxaca o de cada compte corrent de cada veí, i aquest compromís de mantindre-ho estable en el temps el seguim tenint i l'anem a complir. En les xicotetes variacions, que n'hi haurà un que li pujarà 2 o 4 euros o 5 o 10 i un altre que li baixarà 2 o 4 euros o 5 o 10. La mitja se manté i aquest és el càlcul i per això avui venim a modificar-lo, per a que no se reduïsquen els ingressos més del compte. No confundim la revisió dels valors en el tipus impositiu i finalment el que paguen els veïns. El que paguen els veïns, el compromís se manté i és que se queda igual. I és una combinació de tipus impositiu que s'ha deixat en el 0,50
i de subvenció, que estava en el 18%, la legislatura anterior, en l'any 2015, estava al 18%, nosaltres enteníem, per lo que ens diuen els tècnics, que hauria aquest any haver estat al 20%, i mirant-ho bé, ara a última hora, s'han donat compte que no eixia bé. Se n'anaven 300.000 euros més. I com el compromís no era rebaixar-lo a 300.000 euros, sinó que se quedara igual, per això estem avui modificant-ho. Estem modificant-ho per a que se quede igual. Ni que paguen més ni que paguen menys. Que se quede igual. I no ho tornes a confundir en els valors catastrals. És la liquidació de lo que té que pagar cada veí, incloent si va a subvenció de vivenda habitual o no, quan siga vivenda habitual de persona que visca, estigui empadronada i complisca les condicions de ser vivenda habitual, i aquest import ha de ser igual, sempre i quan n'hi haurà xicotetes variacions d'un any a altre, uns a un poc més i altres a un poc menys, però seran xicotetes, com han vingut siguent els últims 3 anys. I no n'hi ha que confundir la gent. I al final, els ingressos deuen ser els mateixos, però inclús així hem sacrificat pràcticament quasi 200.000 euros o 220.000. Però no obstant, això és molt fàcil de saber. Quan estiga tota l'emissió d'aquest padró feta i comunicada i els drets reconeguts estiguen d'ahir, s'agarra el de l'any 2015 i el del 2016, se compara i ni per tu ni per mi, ho dirà en seguida, ho dirà la liquidació en seguida. I això no és la revisió dels valors, això és la liquidació a l'hora d'ingressar l'IBI del municipi. Així s'han sumat dos factors que han donat peu a aquesta modificació en aquests moments, i és que el pressupost se va elaborar en octubre, aprovat en novembre de l'any passat, i en aquest moment encara no s'havia comunicat i no s'havia aplicat el canvi del sòl, que tenia qualificació d'urbà, però estava per urbanitzar, i degut a la sentència que n'hi hagué i la llei que ens obligava de la modificació de la llei hipotecària en juny o juliol del 2015, ens obligava a fer aquesta comunicació i que se'ls computara com a rústic. Aquelles actuacions que no tenien ordenació pormenoritzada, que n'hi ha 4 que no s'ha pogut fer, que són l'R24, el Golf, el D1 i em sembla que l'R18. En això no s'ha pogut fer el canvi, perquè tenen ordenació pormenoritzada, segueixen pagant com a rústic. I en les altres se fa aquesta comunicació, i aquesta comunicació suposa un canvi i una baixada en el padró d'urbà, i un augment en el de rústic. En el d'urbà baixa més i en el de rústic puja molt poquet. I aquest diferencial són 160.000 euros d'ingressos menys per a l'Ajuntament i de més diners que estan en les butxaques dels veïns. I després d'aquestes dues variacions, ixa una, i per l'altra banda, que els primers 4 anys d'actuació de la ponència n'hi ha 2 tipus impositius en urbà, en un diferencial de pràcticament 3 punts d'un a l'altre, i ara se redueix a un únic. I aquestes dues variacions són les que han fet que en el càlcul no se tinguera un acert exacte en octubre i novembre de l'any passat i saps que ha tingut que modificar ara. Res més. Al final, el que importa és el que paguen els veïns. El que paguen els veïns, el compromís de que se mantinga estable en el temps està i se va a complir en xicotetes variacions com a 3 anys, les mateixes xicotetes variacions que a 3 anys. Simplement per a que te quede clar, el compromís teu el tindràs que complir tu, que has tingut els teus 4 anys per a fer-ho i no ho has fet. Quan te podies haver fet perfectament, haver fet una subvenció del 30, del 40, del 50%, podies haver baixat el tipus impositiu al 0,40 i no ho feres. Per tant, aquests compromisos que tu t'agarres, aplica-te'ls ja que són teus i nosaltres apliquem els nostres, que era congelar i que se quedara com estava. Quan tingues l'oportunitat de fer-ho, quan la tingueres, haver-ho fet, i quan la tingues ho fas. I baixes 1 milió d'euros, l'IBI, o 2 milions d'euros, o el que tu vulguis, el condones totalment, el que tu veges. El que tu veges. Nosaltres el nostre compromís era que en aquests ingressos que teníem s'apanyàvem, ja que no podíem apretar més als veïns. Que així ho demanàrem, així acabarem consensuant el primer any. De fet, el rebut de l'any passat, 2015, ve d'un pressupost que has aprovat tu, perquè no el baixares més. I en vez del 0,54 ficares el 0,45, o el 0,43, o 42, o 41, o 40. Hauria baixat moltíssim. Cada punt que baixes en el tipus impositiu són 100.000 euros menys. 100.000 euros menys. Hagués baixat 10 puntets, doncs 1 milió d'euros menys.
podies haver fet, si tant de compromís tenies, haver-lo fet. Està molt bé dir-ho quan no se pot fer. Per altra banda, això que tu dius que heu deixat diners i tal, els diners ni els deixes tu ni els deixo jo, es fiquen cada any els veïns. Cada any se fiquen els 15 milions o els 16 milions de pressupost que en ingressos i en despeses s'estipulen, s'aproven en el plenari d'un any per un altre. No es fiques ni es fiques tu, ni es fique jo, ni es llevem, ni res. Simplement els veïns es fiquen. No és que heu deixat la situació arreglar i ara n'hi ha diners i se poden fer coses. Això és fals. Cada any, sí, això és fals. Això és fals. Cada any es tanca l'exercici i any nou, ingressos nous i despeses noves. Tu el que pots fer, que és el que feres, és administrar mal i fer un dèficit de 3.700.000, que és el que feres. I després un altre dèficit. Tingueres que fer el pla de proveïdors, que vingueren a rescatar-te i a pagar-te. I després te veres en el corset del Ministeri d'Hisenda per culpa d'haver fet això, no poguer fer tot el que volies. I quan tenies que fer superàvit per aixugar aquesta situació, t'obligaven a tornar el préstec. I això és el que ha passat en aquest Ajuntament. Simplement te sap mal que t'ho diguen. Nosaltres, el nostre compromís és molt clar, el punt no se pot deixar damunt de l'ordre del dia, no se pot deixar damunt de la taula, està dins de l'ordre del dia, s'ha d'aprovar perquè té que entrar en vigor i s'ha de recaptar perquè se puguen fer les inversions i pagar els salaris i pagar totes les despeses que té el municipi.